Aquell model que va saber donar resposta en aquells doncs, anys de creixement industrial del país, nosaltres avui l'adoptem per parlar de Diputacions 4.0 també i de necessitat d'avui atendre precisament aquest canvi cultural, aquesta revolució industrial que ens suposa aquest 4.0 que tenim tots a l'esport. El mandat de la Diputació que vam presentar tot just divendres passat apunta com a factor imprescindible, transversal, en totes les polítiques de la Diputació, la digitalització. Per què? Perquè la digitalització o aquesta tecnologia 4.0 ha vingut per quedar-se. Per això, i en aquesta línia, crec que li vull donar la raó en el Josep Bombardó, que un dels eixos claus és el desplegament de fibra i de banda ampla. Nosaltres, com a Diputació, ens hem marcat l'objectiu d'aquest any 2016 presentar públicament un mapa de prioritats on desplegarem la banda ampla, que pot ser a través de fibra o no, arreu del territori o en aquells llocs prioritaris del territori. Per què? Precisament per ajudar aquelles indústries que estan funcionant, que són potents, que són punteres, que puguin continuar donant joc en aquell territori on estan implantades. Connectarem el territori, ho podem fer a través de les nostres carreteres. El primer compromís és totes les carreteres que faci la Diputació de Barcelona, totes les carreteres que arregli la Diputació de Barcelona i que són titularitat de la Diputació de Barcelona, 1.000 i escaig quilòmetres de carreteres, tots aquests quilòmetres de carreteres han d'incorporar la infraestructura de la fibra, han d'incorporar la infraestructura per estar preparades per connectar cada una de les carreteres que no sigui doncs, de titularitat pròpia. Però per fer-ho ens hem de parlar amb l'altre titular de carreteres, que és el govern del país. I per tant, per això, el mapa el presentarem conjuntament i presentarem un mapa amb prioritats on es puguin veure quins seran aquells polígons industrials on primer, en primer lloc, volem anar, on estem disposats a fer la inversió des del sector públic perquè després, recordem, algun operador privat també hi pugui anar. Perquè aquesta és una altra de les qüestions que haurem d'abordar, com els operadors privats, un cop tenen la inversió feta, venen a operar. I si no, buscarem operadors locals, perquè també tenim operadors locals i avui dia estan sortint empreses que estan disposades a operar en aquest sentit.